t'imagines el que viuràs. Un dia que marcarà les nostres vides. Volaràs, et sentiràs més lliure. Diuen que el verd és el color de l'esperança. De vegades ve de gust menjar-se el món. Vagis on vagis, ens trobarem. El que veuràs ho recordaràs sempre. Inscriu-te al web araeslhora.cat. El proper 11 de setembre, entre tots farem la lletra que canviarà la nostra història. Farem la V baixa de voluntat, de via, de votar i de victòria. Perquè tot el món vegi que ara és l'hora d'estar units per un país nou. Ens veurem molt aviat.